I ja tens davant de tu, Mare de Déu, a Rebeca Biosca Silvestre, fallera major infantil de la falla Lorrat Penat. Abans, Rebeca, perquè avui complisses un somni, el somni de ser la reina de la teua falla als peus de la nostra mareta. Rebeca Biosca Silvestre, fallera major infantil de la falla Lorrat Penat. I continua mentrestant pel carrer de Micalet, arribant la Comissió Major de Carteros Litògrafo Pasqual Abat, que enguany complixen 30 anys de falla. Estan celebrant el seu 30 aniversari i és un riu de pintes, un riu de falleres, un riu de flors que arriben als peus de la Verge. Un riu de falleres que porten hasta la plaça de la Mare de Déu a la seva fallera major per a fer-hi ofrena, per a portar-li les flors a nostra mare. Ella és Yolanda Gómez i López, fallera major de Carteros, litògrafo Pasqual Abat. I l'estandard de la falla encapçala la Comissió Major de la falla de Lorrat Penat. Bola de 350 falleres i fallers, 350 cors bategant al mateix temps per arribar un any més, després de tot un any de treball, als peus de la nostra mareta, per a fer la nostra ofrena d'amor filial i de carinyo per la Xeperudeta. Avant, falleres i fallers de la falla de Lorrat Penat. I ja dirigem des del carrer de Micalet de l'estandard infantil de la falla, Camino de Alba, Castillo de Cullera. Una onada de bellesa, d'alegria, d'emoció, de sentiment, una onada de falleres, boniques, emocionades, les de la falla de Lorrat Penat. Falleres que es porten a Ampar Granell Arce, la seua fallera major. Xiquetes i xiquets molt menudets, a braç de son pare o de sa mare o en el carro, dormint en el sutge obert. La qüestió és arribar als peus de la Verge, recórrer aquest camí que deprenem els valencians des de xiquets per arribar fins als peus de nostra mare, de la Verge des de Sant Barat. Continuen desfilant les més de 200 dones, les més de 200 falleres de la Comissió de la falla de Lorrat Penat. Arriba ja per el carrer del Micalet, la fallera major infantil de la falla, Camino de Alba, Castillo, Cullera. Ella és Rocío Benet i Luque, que arriba com a fallera major en el millor de somriures, per a fer-li ofrena a nostra mare, per a fer-li ofrena a la Mare de Déu, com a fallera major de Camino de Alba, Castillo de Cullera. I somreint també, marcada en una preciosa canastella, arriba Empar Granell Arce, fallera major de Lorrat Penat. Allà tens Empar. Mira l'altre Empar, a l'Empar de tots els valencians, a la Verge que empara a tots, com el teu nom diu, Empar Granell Arce, que és la fallera major de la Comissió de la falla de Lorrat Penat. I darrere de l'acord d'honor infantil s'ompli el carrer del Micalet de gom a gom, perquè va desfilar per ella 110 falleres i 70 falleres.